última intervenció, així fora de cartell, però que hem cregut molt interessant de poder incorporar. És molt més llunyana en el temps, però és la més propera geogràficament, de fet, casualment. La companya Esther ens parlarà del sindicalista Cipriano Martos. Merci a tots per convidar-nos, gràcies per estar aquí. Jo pensava que venia a explicar-vos una cosa molt, molt horrible i molt terrible, però jo estava allà asseguda i estic morta de por. És molt trist, no? Jo avui em sento contenta d'estar amb vosaltres, de compartir aquesta estona, de que em deixeu explicar-me, però francament aquí falla alguna cosa molt, molt gordo, no? La reflexió ha de ser profunda i important. Penseu que des que vam assassinar el Cipriano, que ara us ho explicaré, van passar 35 anys que ja havia acabat la Guerra Civil. Ell se'l va encarregar 35 anys després de la Guerra Civil. Des que va morir el Cipriano, a lo que vosaltres ara esteu explicant, han passat 44 anys, me sembla que són. 43, 45 anys, és una barbaritat. Què ha passat? Sí que el Cipriano va morir torturat, se'ls va escapar la mà. Vosaltres esteu parlant d'empresonats, de torturats, de perseguits, esteu demanant absolucions. Falla algo gordo. El Cipriano va morir a una dictadura. Vosaltres esteu perseguits, represaliats, buscats a una democràcia. Realment, algo ha canviat, hem avançat, vull dir, la reflexió ha de ser profunda. Jo crec que la gent que està aquí, aquesta reflexió ja la tenim feta, no? Però dius, ostres, jo dic, portava aquí, fet un escrit del que va passar i no sé si fa més por el que jo porto aquí o el que ens han explicat, no? És que és molt fort. El que va passar aquí, el Cipriano no era de Reus, era un noi que va néixer a Jaén i era el típic immigrant que va arribar a Barcelona a buscar-se la vida, treballava amb el ram del metall, perteneixia a la facció del FRAP, que era de la rama del partit del PCML, era gent que es movia molt, era gent que donava la cara al franquisme, que es jugava la vida, com ell se la va jugar. Va arribar aquí a Reus en busca de feina i portava aquí a Reus poc temps, però bueno, va donar amb gent que també es movia com ell, entre... va conèixer el meu pare, que es deia Pasqual Carrilero, i va també haver una noia que era llavors menor d'edat, que es deia Àngels, era una criatura, i van decidir fer unes octavetes. Octavetes és un paper, no sé si encara es diu així, que és mitja quartilla, on demanaven coses que és que demanaven el mateix que demaneu ara vosaltres. Demanaven salaris dignes, no es plantejaven cap mena de reforma laboral, salaris dignes, demanaven poder donar de menjar als seus fills i demanaven llibertat i democràcia, no demanaven res més. Si teniu potser l'oportunitat de llegir aquelles octavetes, llibertat, democràcia, estatut, sous dignes i poder portar els fills a l'escola i donar-los de menjar. No demanaven res més. I per allò es jugaven la vida. I llavors pues, aquests companys van anar un dia a una fàbrica d'Igualada que estava en vaga, van repartir aquestes fulles i bueno, van anar de nit, portaven un cotxe molt canton, que els vostres avis potser el van tenir, era un 5200 de color botano, de color taronja, que estava molt de moda, i llavors algú es va delatar, amb ells no, van delatar el cotxe. El cotxe era del meu pare, els va costar uns dies poder localitzar perquè la matrícula pues, de quan en quan anava canviant segons convenia, i llavors amb tota la mala pata de que aquell cotxe va ser localitzat, o sigui, un de semblant va ser localitzat a la selva i van detindre a l'amo del cotxe, que es diu Teresa Feliu. Era una noia que, en tota la mala casualitat, que era membre del sindicat de comissions i se la va carregar pues, en totes les de la llei. No? La van agafar i va ser apallissada. Us parlo d'una dona que, quan era joveneta, pues, feia 1,50 m i era molt primeta. La van apallissar d'una manera brutal davant d'altres detinguts que també eren de la selva. Hi havia el Joan Miró,
que demà també ens acompanyarà a l'homenatge del cementiri. Hi havia la Teresa Feliu, hi havia l'Ignasi Carnicer, que va ser molts anys alcalde de la Selva. Van ser tots agafats i també d'aquí de Reus hi havia el Pasqual Carrilero, també hi havia... Domingo? Vale. També hi havia, d'aquí de Reus, hi havia un senyor que es deia Rafael Falcón, amb aquest no hem aconseguit mai donar amb ell, per molt que s'ha intentat pues, saber qui era i on vivia. I bueno, llavors aquesta gent va ser pues, torturada pues, tremendament. No? I què va passar amb el Cipriano? Pues, amb ell doncs, es van passar. Com que era un noi que anava com una espècie d'itinerant i no era de Reus i portava aquí poc temps, ells van pensar que el Cipriano era el cap d'allò i que ell ho estava tot organitzant i llavors pues, amb ell se van passar. Era un home jove, només tenia 29 anys, era molt fort, no cantava, no deia el que ells volien que digués i bueno, li van donar a beure una ampolla d'àcid sulfúric i el van enverinar. No? Ho van fer dues vegades. Llavors, ells, com la Guàrdia Civil, eren omnipotents, eren déus, eren intocables, no hi havia llei en contra d'ells, la família no era ningú, no hi havia dret a preguntar res, ningú sabia res i si preguntaves pues era, te feien fora i eres maltractat. No? Llavors, hi havia unes hores, hi havia uns dies que quan el jutge tenia l'obligació d'anar a prendre declaració amb aquella persona i en teoria no el podien fer declarar si davant no hi havia el jutge. Què feien? Llavors mentien amb la data que entraves a la presó. Si vas entrar, per exemple, el dia 18, ells deien que el 21 havies entrat i amb aquest marge de dies pues, et torturaven i aconseguien la declaració firmada abans que arribés el jutge. No? Llavors, amb això ja van agafar i llavors, com que ell estava molt destrossat, el jutge va dir que aquell home no estava en condicions de ser interrogat, el van portar a l'hospital, allí bueno, l'home estava doncs, agonitzant, no? Però encara a l'hospital van portar allí gent al seu llit a veure si es reconeixia, si eren o no aquells persones, companys d'ell i gent que formava part de la cèl·lula del FRAP. No? Llavors, el Joan Miró, que és un company que també estarà demà amb nosaltres a l'homenatge, se n'acorda molt bé d'allò. Ell no coneixia el Cipriano de res i el van portar allí a l'hospital perquè ell digués si coneixia o no. I el Cipriano pues, va dir que no amb el cap, i era veritat, no coneixia de res amb aquell company. No? Bueno, llavors, la policia, la Guàrdia Civil, volien acabar amb ell de la manera que fos, el van tornar a portar una altra vegada al quartel, el van seguir interrogant i estava pues, agonitzant. No? I el meu pare estava a l'altre costat, al Pasqual, amb una cel·la del costat, i també era molt important la pressió, la por que et feien tenir a la sang. No? Li van dir, escolta, ha vingut el jutge, agafa el teu company perquè ell no es pot moure i porta'l de la sala que hi ha el jutge. El Cipriano no es podia moure i això mon pare ho explicava. No? Se'l va carregar a l'esquena com un sac de patates i el van portar a seure doncs, damunt del jutge. Quan va veure el jutge que aquell home no podia ni parlar, el van tornar a portar una altra vegada a Sant Joan, a l'hospital, aquí a l'hospital d'ell, i bueno, tal dia com demà, doncs fa 44 anys que va morir. No? Llavors doncs, bueno, hi ha una cosa molt que per mi, jo sóc mare i per mi és molt fort, no? De que la família no se'n va enterar pràcticament de res i la segona vegada que estava a l'hospital, algú, que no va ser la policia, els va dir que el seu fill estava greument ferit a l'hospital i quan va venir la mare i un germà del Cipriano, doncs la mare va anar allí a veure el seu fill a l'hospital i a la porta hi havia dos guàrdies civils i no la van deixar passar. I la dona cridant, espanyent, la van espanyent, la va tirar a terra. Això són testimonis de l'Antonio Cipriano, que és el germà del Cipriano Martos. No? I amb aquella dona no la van deixar entrar a visitar el seu fill que estava moribund. Imagineu-se quina cosa més bèstia i més dantesca, no? Perquè pot ser policia, però vull dir, un cor també el tenim que tenir.
i si un fill s'està morint a l'altra banda, deixa'l passar a que la mare li digui adéu, no? Ni això van tenir. Llavors els van fer marxar i quan el Cipriano ja era mort, quan el Cipriano ja estava enterrat, el van enterrar a la fossa comuna de Reus, doncs llavors van avisar a la família per dir-los que estava mort. Quan la mare va arribar aquí, ja estava mort i enterrat, no? I això el que va passar amb el Cipriano. Llavors, forma part de la història antifranquista de Reus i demà fem aquest homenatge al cementiri perquè tothom que vulgui venir pues, en recolzi, tothom que vulgui parlar sobre temes d'aquestos tindrà 5 minutets per poder intervenir, tothom està convidat a anar-hi, farem també una mica d'ofrena de clavells on té la seva placa i vindrà pues, gent reconeguda de la lluita antifranquista pues, de Reus, de Tarragona, de Barcelona, companys de partit del Cipriano i serem bastanta gent, gent pues, del món i de la vida antifranquista, de la gent que lluitaven. Jo sóc de la generació que hereus des que lluitaven amb blanc i negre i vosaltres lluiteu amb color, però poc pel que es veu ben poquet ha canviat. Gràcies per l'oportunitat. Moltes gràcies, Esther.